Hola, molt bon dia a tots. Benvinguts a la presentació del grau en Arquitectura Tècnica i Edificació. El meu nom és Jordi, sóc en Jordi Soler i sóc el coordinador d'aquest grau. Per situar-nos, comentar doncs, que ens trobem dintre del que és l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona i dintre d'aquest centre trobem dos graus que s'imparteixen dintre del que és l'àmbit de l'arquitectura i de l'edificació. Per tant, a l'Escola Politècnica tindreu l'oferta de dos graus relacionats amb l'edificació i amb tot el que això suposa. Són els graus del qual ja us parlaré, que és el grau en Arquitectura Tècnica i Edificació, que és un grau que, un cop es finalitza aquest grau, s'aconsegueixen les atribucions per exercir la professió reglada de l'arquitecte tècnic, també coneguda com a aparellador, i l'altre grau relacionat amb l'edificació que trobem en l'Escola Politècnica Superior és el grau en Estudis d'Arquitectura, a partir del qual doncs, els estudiants que finalitzeu aquest grau doncs, obtindreu la titulació d'arquitectes. Durant aquesta presentació us explicaré, us comentaré tres punts, tres apartats. Primer, i crec que és molt important, explicaré de forma resumida què fa un arquitecte tècnic. A continuació, com s'estructura el grau en Arquitectura Tècnica i Edificació, anomenat també com el GATE, i per acabar doncs, comentaré quines són les sortides professionals doncs, que té el perfil o les sortides professionals que pot tenir un arquitecte tècnic, és a dir, en quins espais del mercat professional podem trobar un arquitecte tècnic. Bé, com comentava, el que faré a continuació és intentar resumir quines són les tasques, quina és la feina de l'arquitecte tècnic i, per tant, en quins àmbits, en quins sectors, en quin tipus d'indústria podem localitzar l'arquitecte tècnic o l'estudiant que finalitza el seu grau podrà doncs, desenvolupar, podrà portar a terme la seva vida professional. Val? Un dels avantatges de l'arquitecte tècnic és que, com veureu a continuació, dintre del que és, sempre situats dintre del que és l'àmbit de l'edificació, és a dir, sempre parlem d'edificis, veureu que en tot el procés que genera doncs, la vida d'un edifici, podem trobar molts llocs, molts espais on es poden situar, on poden participar els arquitectes tècnics. La qual cosa doncs, és un gran avantatge i, com veurem al final, quan parlem de les sortides professionals, doncs, aquesta formació genèrica dintre de l'àmbit de l'edificació ens permetrà doncs, tenir un percentatge d'inserció laboral dintre del món de l'edificació molt elevat i molt interessant. El primer que cal tenir present és que l'arquitecte tècnic treballa en base a un projecte. Val? Treballa en base a un projecte. El projecte és una documentació que no elabora l'arquitecte tècnic. El projecte, en l'àmbit d'edificació, el projecte l'executen, el redacten, l'elaboren els arquitectes. Val? Per tant, aquí està la primera de les grans diferències entre els arquitectes i els arquitectes tècnics. Els arquitectes projecten els edificis. L'arquitecte tècnic treballa en base a o bé el que es vol projectar o bé el que s'ha projectat. Vale? Per tant, una mica podem dir que l'arquitecte tècnic parteix ja d'una documentació, en aquest cas, doncs, elaborada, redactada per un dels altres professionals, un altre professional que intervé també en el món de l'edificació. Ara bé, quines són les tasques principals dels arquitectes tècnics relacionades, evidentment, amb l'edificació, amb els edificis? A grans trets i tres paraules doncs, que potser ho engloben una mica totes les tasques dels arquitectes tècnics, podríem dir que els arquitectes tècnics el que fan és planificar
controlar i gestionar els edificis. Aquests són els tres grans criteris, els tres grans conceptes que d'alguna manera defineixen la feina de l'arquitecte tècnic en el seu àmbit professional. Els arquitectes tècnics planifiquen allò que s'ha projectat i, per tant, han de planificar, han de preveure quina durada poden tenir aquelles... quina durada pot tenir la construcció d'allò que s'ha projectat, ha de planificar quin tipus de maquinària caldrà utilitzar o intervindrà en l'execució d'allò que s'ha projectat, etcètera, etcètera. Per tant, planificarà amb mitjans i planificarà també amb temps doncs, tot allò que d'alguna manera s'ha projectat. Per tant, en aquest sentit, doncs, l'arquitecte tècnic ha de pensar o s'ha d'avançar una mica com s'ha de resoldre doncs, aquell projecte i a partir d'aquí planificar doncs, de la manera que li sembli més adequada o de la manera que es requereixi doncs, en funció de l'empresa on desenvolupi les seves funcions o dels requeriments dels clients que tingui, etc etc. Un altre dels tres conceptes que he comentat és que l'arquitecte tècnic el que fa és controlar l'execució d'allò que es vol construir. També és molt important, en base al projecte que ha elaborat l'arquitecte, doncs, en el moment que aquest projecte es porta a la realitat, algú ha de controlar, algú ha de tenir coneixements per poder controlar que allò que les diferents empreses, que allò que els diferents industrials acabaran construint i acabaran executant, es construeixi amb els materials adequats, es construeixi amb els sistemes que corresponen, es construeixin de la manera doncs, que realment s'hagi de construir per tal d'evitar doncs, futures patologies o futures incidències sobre allò doncs, que d'alguna manera sobre allò que s'està construint o que es vol construir. Vale? Per tant, tenim que l'arquitecte planifica però també controla durant tota la fase de construcció. I això es dona amb construccions més grosses, com poden ser aquestes que veieu en les imatges, o també amb tipus de construccions més petites, amb ampliacions, amb reparacions, etc etc. Vale? Per tant, tot el que suposi la participació, l'actuació de diferents empreses, de diferents industrials que vulguin construir de nou o que vulguin reparar a qualsevol element que estigui relacionat amb la construcció, necessita ser controlat per un tècnic que sàpiga, que tingui coneixement de com s'han de construir les coses, quines propietats han de complir, els materials que s'utilitzen, etc etc. D'acord? Per tant, tota la part de control també correspon a l'arquitecte tècnic. I també és pròpia dels arquitectes tècnics, també treballem en el que és tot el tema de la gestió econòmica, del control econòmic de les obres. Val? El control econòmic de les obres s'inicia ja en la fase de projecte, ja en les fases de projectes s'han d'elaborar uns pressupostos, s'elabora una previsió de tot allò que caldrà, de tot allò que serà necessari per poder construir l'edifici i, evidentment, tot això té un cost. Val? A partir d'aquí, doncs, el control de tots aquests costos corresponen en els arquitectes tècnics. I una de les coses més interessants que hi ha en el món, en l'àmbit de l'arquitectura tècnica, és, en base a un projecte, poder-lo planificar i poder-lo executar per tal que, de tal manera que els costos que estaven previstos a l'inici siguin, finalment, els costos que suposarà l'execució d'aquell edifici. És a dir, que les desviacions econòmiques de les obres que planifiquem o que preparem siguin el menor possible, val? O que, com a mínim, els puguin preveure fins i tot abans d'iniciar les obres, doncs que allò que inicialment tenim pressupostat o tenim previst probablement generi unes incidències, generi uns problemes, generi unes actuacions diferents a les previstes i que, per tant, pugui generar també unes despeses diferents a les inicials. Val? Per tant, molt important també tot el tema del control econòmic. Com veieu, doncs, la tasca de l'arquitecte tècnic en aquest sentit és superinteressant, no només molt interessant, sinó que alhora és molt diversa, ja que
ara ho veurem, intervé bàsicament en tota la fase, en tota la vida útil d'un edifici, exceptuant, a excepció, que quedi clar, exceptuant la fase d'execució d'un projecte, excepte el disseny dels espais, el disseny dels volums dels edificis que volem o que es pretenen o que es volen construir. Una mica això que comentava del cicle de la vida útil de l'edifici les resumeix una mica amb aquests globus que teniu aquí. Dintre de cada un d'aquests globus podrem ubicar, i ho veureu a continuació, amb la imatge que us presentaré a continuació, dintre de cada un d'aquests globus hi ha moltíssimes tasques, moltíssimes feines a fer que poden resoldre els arquitectes tècnics. Aquest globus que veieu de color vermell, que està identificat com a projecte, hem de tenir clar, repeteixo, com he dit abans, el projecte l'assumeix, el redacta, l'elabora un arquitecte, però hem de tenir present que cada vegada més, i més en projectes d'una certa complexitat, els arquitectes es nodreixen, s'assessoren, col·laboren amb equips pluridisciplinars d'altres tècnics, enginyers, arquitectes tècnics, altres arquitectes, ja que doncs caldrà, no només caldrà dibuixar l'edifici, sinó que cal pensar també en el projecte de costat també com realment s'ha de construir aquell edifici. Per tant, farà falta moltes vegades algú que calculi, que dimensioni les instal·lacions, algú que calculi, que dimensioni les estructures, algú que faci una previsió dels costos, de les despeses que tindrà allò que es vol construir, algú que digui realment com s'haurà de construir, quins materials s'hauran de construir, i per tant, la veritat és que els projectes a la que són una miqueta complexes, doncs l'arquitecte, diguem-ne, projectista, el que fa és assessorar-se, més que assessorar-se, nodrir-se, col·laborar amb altres professionals, com poden ser els enginyers, com poden ser arquitectes tècnics, etcètera, etcètera. Per tant, l'arquitecte tècnic no és qui redacta el projecte, però sí que dintre d'aquesta bombolla que veieu de color vermell, sí que té moltíssims camps on te pot participar col·laborant amb d'altres professionals, doncs com poden ser també els projectistes arquitectes. Val? Arquitectura i arquitectura tècnica són dos graus diferents, bastant diferents. Val? Ara bé, són dos perfils professionals, són dos perfils que en la vida professional col·laboren cada dia, val? I han de col·laborar. Val? Han de col·laborar i, per tant, la veritat és que moltes de les tasques doncs, les acaben, diguem-ne, compartint o col·laborant, doncs, allà, i no només amb els arquitectes, sinó que cada vegada més tots els perfils professionals, doncs, les actuacions professionals es nodreixen d'equips col·laboratius, d'equips pluridisciplinars. No? Bé, en qualsevol cas, doncs, dintre de totes aquestes bombolles és on poden desenvolupar les seves tasques els arquitectes tècnics. Una mica la vida del cicle de vida de l'edifici comença en el moment que es crea el sòl, en el moment que tenim un solar. Val? En el moment que tenim un solar i que algú vol construir un edifici, podem dir que comença la vida útil d'aquest edifici. En aquest camp, l'arquitecte tècnic hi pot participar o hi participa doncs, en el sentit des de diferents àmbits, des de diferents sectors. Vale? No em vull estendre, llavors us posaré una diapositiva on podreu veure diferents feines que es poden fer en cada una d'aquestes bombolles, en cada una d'aquestes fases, i veureu que dintre de cada una d'aquestes fases doncs, hi ha molts moments en el que poden participar els arquitectes tècnics. Val? En l'apartat de creació, més que en l'apartat de creació de sòl, ens trobem una mica en la fase abans del projecte. Abans d'iniciar el projecte, doncs, moltes vegades, quan algú decideix construir un edifici, doncs, necessita informació relacionada amb l'edifici que vol construir, en el sentit doncs, que cal identificar, per exemple, quina tipologia d'edifici s'ha de construir o es vendrà o es podrà comercialitzar a l'entorn on se situa el solar. Val? Per tant, cal definir doncs, si en aquella zona caldrà un estudi de mercat t'expliqui doncs, si en aquella zona calen habitatges de dues habitacions, de tres habitacions, més grossos, més petits, més cars, més baratos, etcètera, etcètera. Vale? Per tant, tota aquesta fase preprojecte, doncs, en tot aquest sentit, com que tot està relacionat amb el món de l'edificació, doncs, els arquitectes tècnics també tindran coneixement per participar en tota aquesta fase. La participació dels arquitectes tècnics en la fase de projecte, ja l'he comentat, és a nivell
col·laboratiu amb altres professionals que són els que redacten els projectes, que són els que redacten els projectes. Posteriorment, aquests projectes passen a l'administració i en les administracions doncs, també trobem arquitectes tècnics desenvolupant la seva professió dintre de l'administració, és a dir, en els ajuntaments, en els consells comarcals, en el cos de bombers, etc, etc. Tots aquells centres administratius que d'alguna manera hagin de donar llicències, hagin de controlar temes relacionats amb l'edificació, doncs hi trobem doncs figures de l'arquitecte tècnic, va? Per tant, també és un àmbit on molts arquitectes tècnics desenvolupen la seva professió, va? Penseu que cada ajuntament requereix com a mínim d'un arquitecte tècnic o dos en funció evidentment de la magnitud del municipi, va? Però és un àmbit on també molts arquitectes tècnics acaben doncs desenvolupant la seva professió. A continuació ve la part de l'obra. La part de l'obra ja l'he comentat. Dintre d'aquesta part d'execució de l'obra, doncs, en el moment en què allò que s'ha projectat es vol portar a terme, doncs, comença tota una etapa, doncs, com he comentat abans, de planificar, de controlar i durant l'obra de controlar tècnicament i de controlar també econòmicament. Per tant, control, gestió i tecnologia. Són les tres paraules que d'alguna manera defineixen l'arquitecte tècnic. Controlar allò que s'està construint, planificar allò que es vol construir o allò que es construirà i, alhora, gestionar-ho i controlar-ho també econòmicament. La sort de l'arquitecte tècnic és que la vida de l'edifici no s'acaba després de l'obra, sinó que continua, a partir d'aquí comença, diguem-ne, la vida útil de l'edifici i, per tant, durant tota aquesta etapa hi ha totes unes actuacions relacionades en manteniment d'edificis o també en manteniment d'edificis industrials, de reparacions, de possibles intervencions, de reparació de possibles patologies que puguin aparèixer o fins i tot també d'alguna manera de reconstruir edificis antics, adaptar-los als estàndards del moment i, per tant, tot el que són intervencions, reparacions, rehabilitacions, etcètera, etcètera. En tot aquest camp també doncs, trobem tot això que he comentat de planificar, gestionar i controlar, doncs no només ho trobem en l'edifici, en els edificis d'obra nova, sinó que també en tot l'àmbit de les rehabilitacions, de la restauració, de les reparacions, etcètera, etcètera. Al final sempre és bastant també el mateix, un procés similar. Val? Deixo aquí veieu doncs, una mica dintre de cada una d'aquestes bombolles que dèiem, diferents feines, diferents tasques que poden fer els arquitectes tècnics o que fan els arquitectes tècnics doncs, amb cada un d'aquests apartats que dèiem. Com veieu, l'oportunitat de tasques a realitzar en l'àmbit dels edificis d'alguna manera engloba tot allò que pugui estar relacionat amb gestionar, controlar i construir edificis, exceptuant la part de la redacció del projecte, que repeteixo que correspon, en aquest cas, en els arquitectes. Val? Cada vegada més, i especialment ja també en el nostre grau, bé, el que procurem o el que busquem és que les construccions incorporin el que són les tecnologies emergents i alhora que siguin respectuoses i sostenibles amb el medi ambient. Val? Per tant, el que hem de procurar, el que busquem, el que pretenem és que els edificis que es construeixin segueixin una mica també doncs, segueixin les línies doncs, del moment en el sentit doncs, de que crec que tots estarem d'acord doncs, que el nostre planeta necessita doncs, que el tinguem en compte i, per tant, el que procurem també és que les tecnologies que utilitzem, els materials que utilitzem, les maneres de construir que utilitzem siguin al màxim de respectuoses amb el medi ambient i, òbviament, també que siguin modernes, per tant, que incorporin, que s'ajustin a les tecnologies emergents, als models del moment i alhora també, doncs, evidentment, que aquestes construccions no només es construeixin respectuosament amb el medi ambient, sinó que
tot el seu funcionament doncs, sigui un funcionament sostenible, incorporant doncs, bé, això que comentava, tècniques, tecnologies que siguin eficients, materials que siguin sostenibles, etc etc. Quatre conceptes doncs, que ja directament que en el grau procurem doncs, o intentem motivar o que creiem que procurem potenciar en els arquitectes tècnics que estudien en la nostra universitat i que estudien el nostre grau. Val? Un dels conceptes que creiem que cal potenciar és la innovació. Val? I per això, doncs, en les nostres assignatures, en el nostre grau, doncs, el que fem és parlar de les noves tècniques constructives, de les últimes tècniques constructives, de les últimes maneres de construir. Val? Per tant, d'alguna manera, el que busquem és tot allò relacionat amb la innovació i el desenvolupament, amb l'I+D, amb la innovació i la recerca, val? Que afecta, que incideix, en aquest cas, sobre els edificis. Un altre dels criteris, dels conceptes que creiem que són molt importants també i que pretenem també motivar, que pretenem desenvolupar en els arquitectes tècnics, és el concepte de creativitat. No? Hem vist en aquests darrers temps doncs, com en el món de l'edificació han aparegut o estan apareguent cada vegada noves maneres de construir. Veiem cases, veiem edificis doncs, construïts amb contenidors marítims. Val? Bé, tot això està molt bé, per tant, és important doncs, tenir noves idees i aquestes idees aplicar-les en el món de l'edificació. Val? Tot això anirà lligat, evidentment, amb tenir uns coneixements tecnològics, uns coneixements de tecnologies, de les noves tecnologies doncs, que van apareguent i de les noves tècniques que es van utilitzar. Val? No només es tractarà de tenir creativitat, sinó que allò que pensem, allò que innovem, alhora sigui capaç també d'ajustar-se a les normatives del moment i que, per tant, compleixin també amb tota la normativa, en aquest cas, relacionada amb l'edificació. I per això doncs, caldrà doncs, tenir el que pretenem, d'alguna manera, és promocionar la creativitat dels futurs arquitectes tècnics i també important, imprescindible, el concepte de lideratge. Formem, busquem que els arquitectes... Hem de pensar que l'arquitecte tècnic moltes vegades lidera grups de treball. En el moment que es porta a terme, que es desenvolupa, que es vol construir una obra, pensem que en una obra participa doncs, molts tècnics, molts treballadors, molts industrials, etc. Moltes vegades, com que l'arquitecte tècnic és el que lidera doncs el control de l'execució de totes les edificacions, doncs d'alguna manera l'arquitecte tècnic és qui ha de liderar, doncs qui ha de gestionar aquests grups de persones. Val? Per tant, és important també tenir habilitats de coordinar equips, val? De dirigir equips i alhora això lligat també amb criteris doncs, d'emprenedoria, criteris empresarials, etc etc. I finalment, el criteri del mètode. Finalment, hem de pensar doncs, que estem parlant d'una professió doncs, que va lligada amb tota la tècnica i amb tota la tecnologia necessària per poder construir, per poder portar a terme allò que s'ha projectat. I per això cal una manera de construir, no només de construir, sinó que llavors caldrà també un control rigorós de tot allò que s'està construint. Per tant, d'alguna manera, estem parlant de que l'arquitectura tècnica no deixa de ser l'enginyeria dels edificis. I, per tant, per poder controlar tot això amb rigor i amb criteri, cal tenir una metodologia establerta. No? Segon punt, explico breument l'estructura del grau. Bé, el grau en arquitectura tècnica s'estructura en quatre cursos. No? És un grau de 240 crèdits i són quatre cursos de 60 crèdits cada curs. No? Un cop s'han finalitzat aquests quatre cursos,
l'alumne, o en aquest cas el que finalitza els quatre cursos, està en disposició d'incorporar-se en el mercat laboral. El que veiem aquí és l'escut del Col·legi d'Arquitectes Tècnics i el símbol dels arquitectes tècnics i dels aprenedors. Vol dir que un cop finalitzats els cursos, els quatre cursos del grau, l'estudiant es pot incorporar en l'àmbit professional. Això és diferent d'arquitectura. Arquitectura, el grau són 5 cursos i un cop es finalitzen aquests 5 cursos, cal, és necessari cursar un màster professionalitzador. Un màster professionalitzador concret i específic relacionat amb els estudis del grau. Arquitectura tècnica. Podem tenir 4 cursos i ens podem incorporar, si volem, ja en el mercat laboral. Si volem fer un màster després d'aquests 4 cursos, evidentment tenim accés també a qualsevol màster relacionat amb l'edificació. Quin és l'avantatge de no tenir un màster obligatori un cop finalitzats els 4 cursos? Primera, que ens podem incorporar en el mercat laboral un cop finalitzats els 4 cursos. I, per tant, a partir d'aquí podem començar a desenvolupar la nostra professió. I segon, i molt important, és que podem continuar la nostra formació en l'àmbit que creiem més oportú. És a dir, podem fer un màster d'instal·lacions, podem fer un màster d'estructures, podem fer un màster de sostenibilitat, podem fer un màster d'eficiència energètica, podem fer un màster de project management, podem fer un màster de control, etcètera, etcètera. Per tant, un cop finalitzats els 4 cursos, es pot cursar el màster que un vulgui i es pot també incorporar en el mercat laboral fins al punt que es poden combinar les dues coses o ens podem incorporar en el mercat laboral i veure quins són els àmbits que ens agraden més de l'arquitectura tècnica per després acabar-nos de formar i per optar al màster que més ens agradi. Durant aquests 4 cursos del grau ja veureu que hi ha assignatures que d'alguna manera ja ens van enfocant, ens van encaminant una mica cap a aquests 3 conceptes que jo us parlava. Assignatures relacionades amb planificació d'edificis, assignatures planificades amb temes econòmics, en temes pressupostaris i gestió dels edificis i assignatures més relacionades amb tot l'àmbit, amb tota la part de tècnica, de tecnologia, de materials, de patologies i de reparacions d'edificis. Tot això és simultani en els 4 cursos i aquestes assignatures ja estan repartides en els 4 cursos de manera que són simultànies. Això us permetrà també una mica anar veient a mesura que passin els cursos quin d'aquests àmbits, quina d'aquestes parts de l'arquitectura tècnica us pot agradar més o després, d'alguna manera, en el moment que vulgueu exercir com a professionals, una mica en quins camps us podeu sentir més còmodes i, per tant, us pot portar també després a escollir el tipus de màster, de postgrau o de formació que voleu continuar un cop finalitzats aquests 4 cursos. Una mica aquí vaig tenir imatge de diferents assignatures que tenim en el grau. Ja ho he comentat, són assignatures, evidentment, pròpies de l'àmbit de l'edificació i relacionades molt amb aquests tres apartats que us deia de control, tecnologia i gestió de lo que és les edificacions. En el grau trobareu que en el grau tenim el grau molt encarat a formar autèntics professionals i, per tant, en moltes de les assignatures que s'utilitzen, que s'utilitza software, el que fem és utilitzar el software que actualment s'està utilitzant en el mercat professional. Per tant, tenim llicències per als estudiants per poder treballar i perquè pugueu conèixer el software que després, o que quan feu pràctiques, o que un cop finalitzeu, us trobareu en el mercat laboral. En quant al grau, quins són una mica els aspectes interessants, els punts més forts del que en diguem del GATE, d'aquest grau en arquitectura tècnica i edificació? Primera, són classes de pocs alumnes. Ho veiem entre 30 i 40 alumnes, per tant, són grups reduïts. Això ens permet que hi hagi una certa proximitat entre professor i alumne, i crec que això és bo
tant per als alumnes com per als professors, doncs, facilita aquest contacte i crec doncs, que això és bo per amb dues parts i també pel que realment acaba interessant, que és per al rendiment dels nostres alumnes. No? Una de les coses que tenim compartides dels dos graus que us comentava, arquitectura tècnica i arquitectura, és que tenim 90 crèdits que són comuns. És el que en diguem el tronc comú. Hi ha una sèrie d'assignatures que són comunes entre el GATE i el GARC. Això què vol dir? Això ens permet que si un alumne, si un de vosaltres entra a cursar el GATE i després del doncs, primer curs veu que això no li agrada o que li agradaria més la branca d'arquitectura, doncs pot accedir als estudis d'arquitectura i aquelles assignatures que ha fet a primer curs no les perds. Com que són comunes en els dos estudis, tant serveixen per un com per l'altre. I al revés, alguns estudiants que entreu per arquitectura, doncs si quan heu acabat el primer curs veieu doncs, que us agrada més la línia més tècnica, més tecnològica, més de planificació, més de pensar com s'executaran els edificis, etc., doncs us podeu canviar de grau i bona part de les assignatures que haureu fet doncs no les perdeu, sinó que senzillament són comunes i, per tant, serveixen per als dos graus. Val? La majoria de les assignatures tenim un 60, un 70% de sessions pràctiques. Vale? Per tant, com he dit, enfoquem ja el grau a pensar molt en la manera que tindrem de treballar quan ens incorporem en el mercat laboral. I molt important, i cada vegada més ens trobem amb possibilitats que els estudiants facin pràctiques en empresa. Ens trobem no només que els estudiants, ja a les èpoques finals del grau, van a fer pràctiques en empresa, sinó que molts dels estudiants se'ns acaben quedant en les empreses on te fan pràctiques. Actualment, jo diria que el 80% dels estudiants, tot i que no és obligatori, opten per l'opció de fer pràctiques en empreses, en el sentit doncs, que tenim una borsa d'empreses que col·laboren amb nosaltres molt important i crec que això és molt interessant. Val? Deixo en aquesta imatge tot un conjunt de sortides professionals perquè finalitzo doncs, parlant una mica, com he dit, de les sortides professionals. Dintre del que és l'edificació, ja ho he comentat, pràcticament exceptuant l'elaboració d'aquest document que és el projecte, la resta doncs, ens permet intervenir en tot el que són la vida útil dels edificis. Des del moment que es pensa, que es planifica, que es vol construir un edifici, sigui més gros o més petit, fins que aquest edifici acaba d'alguna manera la seva vida útil a través dels seus enderrocs, dels seus desmuntatges, de la desconstrucció d'aquests edificis. Val? Simplement amb aquesta imatge mostrar doncs, que possibilitats d'intervenir com a arquitectes tècnics doncs, els tenim en molts camps, en molts subapartats referents al món de l'edificació. Això què comporta? Això ens comporta que a nivell d'inserció laboral tinguem un tant per cent d'inserció laboral molt elevat. Vale? Els estudis que tenim doncs, marquen, depèn dels estudis, però van del 90 al 93%, del 88 al 93%, per tant, són percentatges d'inserció laboral i una inserció laboral que es dona ja molt al finalitzar el grau. És a dir, no cal esperar gaires anys, és a dir, no cal esperar haver finalitzat el grau o que passi gaire temps agafar experiència per incorporar-se al mercat laboral, són insercions laborals que són ja fins i tot abans d'acabar el grau, en els últims cursos o un cop es finalitza el grau. Val? I, per tant, això és un aspecte que creiem que és molt important i alhora doncs, que la veritat és que ens fa estar molt contents i molt satisfets del nostre grau i, per tant, també de la nostra professió. Bé, fins aquí doncs l'explicació del grau i de la professió. Val? Qualsevol dubte que tingueu, teniu aquí el meu correu, el meu mail, coordinador.gat@eps.udg.edu, que si teniu qualsevol dubte relacionat amb el grau o relacionat amb la professió, doncs estaré amb el... Us atendré tan ràpid com pugui i amb molt de gust. D'acord? Moltes gràcies i a reveure.